Hola, molt bona vesprada. Des de Magassin a Teresa Fores. Saludem des de l'hotel RH Bairen a la platja de Gandia. Estem ja en falles, però en lletres majúscules, Sí, perquè ja fa uns quants dies que l'ambient faller ja respira, sobretot a la ciutat de Gandia. I ara ja comencen els dies grans de la festa fallera. Així és que ja sabem, totes i tots, al carrer eh, a disfrutar, perquè l'ambient és immillorable. Eh, clar, parlem de la festa de les falles de Gandia i què serien unes falles sense falleres majors. Doncs bé, ens acompanyen Júlia Perles, fallera major infantil de Gandia. Júlia, bona vesprada. I també s'acompanya Laura Puig, eh, com a fallera major de Gandia. Laura Puig, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Eh, bueno, sempre on va una va l'altra, veritat? Sí, sempre eren juntes. No n'hi ha Laura sense Júlia, ni Júlia sense Laura. I encantades de la vida? Encanta, sí, és. Sempre xuntes. I que dure. Bueno, es riu el vicepresident de la Federació de Falles de Gandia, Francisco Martínez. Francisco, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, dèiem, és que dona gust, no?, voré que, que la fallera major i la fallera major infantil que disfruten juntes i trauen el, el, profit al màxim de tot. Clar, no? És un any únic i veure aquesta vinculació que tenen ells i aquesta germanor que s'ha creat és, és, és molt bonic, és, és el que s'ha per a sempre, per tota la vida. Bueno, això, eh, una que s'ha creat entre vosaltres ja fa un temps perquè ja heu tingut algun que altre acte, eh, però ara ja la cosa va de bo ja sí que ja ja vos hauran dit, suposa que Francisco Fes el president, Telmo president i altres vos hauran dit que vos espera una bona. Sabeu l'agenda que vos espera? Júlia fa un poc cara de preocupada. No, sí, sabem que a partir d'ara ja hi ha un munt d'actes i que tant jo, crec que també com Laura, anem a disfrutar cada, cada un dels actes com ja hem disfrutat els que han passat i és que els queden, anem a disfrutar-los espectacularment, màxim. al màxim. No, Laura, al màxim. Sí, a disfrutar al màxim, ja ha vingut la setmana gran ah. i a disfrutar al màxim, que és el nostre any fins que el cos aguante, o estem en forces d'on no n'hi ha, per a disfrutar-ho? Jo crec que és el cos falles i treu el esforç d'on siga, i més este any que aguantarem a màxim. Uh -huh. eh, anem a recordar eh, de quina falla i com és eh, esta nit, com es eh, preveu la nit de la, de la planta? Pues esperem que sigui una nit molt... que tot isga bé, yeah. <laughs> i veure totes les falles, no? els monuments que planten, com es planten i pues, a la falla, a totes les falles. Anomena la teva comissió. Quina ah, és? No, no. Quina és? Quina la la teva comissió? La falla grau, eh? que, ho dic, digues tu mateixa. Sí, sí. Eh, allí ho eh, treballeu tots, no? Allà tot el món ajuda a fer el que pot la nit de la planta. Sí, la nit de la planta, tant, com en la nostra falla com en totes, ajudaré el màxim perquè el dia segure, perquè en aquest cas demà, quan va ser el xurat, sí. eh, estigui tot a punt perquè miren les falles i per la vesprà, a la plaça. De tots eh, comentem, després està, eh bueno, hem de dir que en Telesafor també eh, no ens agrada la festa i agraden les falles i no es volen perdre eh els principals actes perquè anem a retransmetre en directe el que són eh l'acte dels premis eh que s'atorguen, després també farem en directe la ofrena de flors i la nit de la Crema també en directe, tot en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com. Eh, Eh, vicepresident de la Federació de Falles, Francisco, però també responsable, organitzador, no sé què més dir, ETC, de l'ofrena de flors. És un dels actes més, no sé si dir més emotius, sense de les falles? Cap, sense cap dubte, és, és l'acte emotiu per l'excel·lència de, de, del, del, món faller. Eh, jo, és que estem a Idal, i portem ja 8 anys de eh, la gent i eh, vestint el man de de, de, de la Mare de Déu, i veus eh, sentiments molt forts de, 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 la gent. La gent li té moltíssima fervor a, a, la Mare de Déu. És, és, és emotiu, el simple fet d'estar allà dalt és, és molt interessant. Mm -hmm. eh, però molta responsabilitat també, perquè hi, hi són, eh, què són, més de vora quatre hores... Quatre hores llargues, i, sí. hores llargues. i estic comptant al voltant d'uns 4.000 rams de flors entre les dones i els homes que avui dia cada volta són més homes que porten rams i, clar, coordinar de tot això, que el disseny que, que s'ha previst complisca les expectatives i que puga crear tot el, man vestit és una responsabilitat, una responsabilitat prou gran perquè, clar, és una, és una, una imatge que té, que té molta visibilitat, que sí. després està i ser està el dia de, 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 Sant Josep i té moltes visites, és, una, és un referent del dia de, de les falles, sense contar evidentment, els monuments. Clar. Eh, Laura i Júlia, eh, és un dels moments més emotius, la ofrena de flors, teniu ganes que arribi aquest moment? Sí, jo crec que és un acte molt emotiu, por eh, a todos les comisiones, a los reyes de falla y ya sense sense que no sigan reyes de falla también hemos hecho en Pucha y y voy a ahí les hemos sacado de felicitar, no, ponemos la foto de ellas yo creo que es un desastre muy emotivos. Como he dicho ya es un desastre muy emotivo veos cómo participa últimamente que son muy han que que son así, gente, el día de la ofrenda uh -huh. y por allí damos un dos que por desfilar todos los reyes y arribar allí que extinguen allí todos Ens fa molta, molta emoció. És un... Es que un acte familiar. Realment eh, pujar el xiquet i esperar que puja el pare i la mare i es fan la foto del grup és un acte que, que la gent espera que, de forma no tan individual sinó com és més un acte familiar. Sí. De fet, això és un problema, el fet de les fotos, perquè clar, això es fa que retrase l'acte una barbaritat, perquè tothom va fer-se, lògicament, la foto en son pare, en sa mare, en la germaneta... I... Ah, però això és un problema perquè també hi ha que tindre, però allò de quatre hores llargues, hi ha que mantindre un mínim control, un cert ritme, però és molt difícil, no?, lligar-ho tot. És imprevisible, perquè depèn de l'afluència de la gent que, que vingui aquest dia, que tampoc podem determinar-la, perquè clar, és un dia estrany, cau dilluns, hi haurà gent que estarà de pont, hi haurà gent que no i les primeres falles roden bé però quan comencen ja a ells a fer, a fer el paro que el dia de les fotos i tot el món a fer-se les fotos i pujar en tot el món clar, el que està darrere és es desespera perquè, sí. clar, el que està en la falla d'essa, i treu un xiquet de 4 anys i porta una hora allí parat i, ostres, això no... A ah, veure que aguanta el molt xiquet. No, no, clar, a veure que hi ha de xiquet ahí, pegant bots. Una cosa, en quant als colors de, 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 les flors, això també és cosa teua? O sí, això n'hi ha... Sí, no, això, la, la, sí, l'executiva ha decidit la composició i, i, els colors i, i ho transmetem a les falles, intentem sempre que les falles no repetisquen els colors uh -huh. i que siguin... Realment busquem que sigui una composició més o menys clàssica o convencional per a que arribi a tots els gustos, perquè de vegades hem intentat innovar i a vegades queden coses estranyes, llavors sempre a colors eh, clàssics per a que ah. siguin fàcils de trobar, sobretot fàcils de trobar, perquè clar, si no, les floristeries les tornen loques, demanen colors fora de, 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 lo convencional, és difícil de trobar-los, i clar, estic parlant d'uns 4.000 rams de, de flors, que és molta flor. Para... 4.000 o sí. més de 4.000. Mm. I tot això es troba en Gandia? Sí, si no al 100%, el 90%. Mm -hmm. Podem avançar alguna cosa d'esta del de flor? 50... Eh... Hi ha una sorpresa important que porta el, el nostre president maurant ja fa dos anys en ella i es veurà a la plaça. Jo no, no, no soc aquí per a, a desvelar-la, és, és una sorpresa important, és, una, és un projecte interessant el que, que s'ha portat a cap. Bueno, Laura fa cara de, de saber de què es tracta. No, no, no Posa-li no el sé. micro, Júlia. No no, sí. no, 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 sé, no, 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 no ho sé. En serio, tota no saps? Tu Pau Júlia? No, jo no sé res. No, no sabem so res. No podem amassar res. No cal que insistisca. Que... No deuríem. Perfecte. És vora no, la, a la, plaça, es... Es a la, plaça. Eh, però serà agradable la sorpresa. I jo penso que sí, jo penso que, dir, que és un projecte molt interessant que ha significat un esforç important i, uh, i crec que és en benefici de, de la imatge, sí. Però és una sorpresa d'un momentet o, o que s'allarga? No, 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 Durat, llarga. durat o l'acte, sí. Bueno, jo, tot és a veure si traiem alguna cosa, però no, no hi ha manera. Ofrena, però després també, eh, durant aquests dies que venen eh, per davant, eh, fins al dia de neu, eh, teniu també jornades com a fallers majors, que no pareu d'un costat a un altre, visites, eh, però suposa que eh, molt de caminar, eh, teniu també cotxe oficial, per suposar, però eh, fent visites. Eh, això també forma part de la germanor de les falles i suposa que encantades d'anar de casal en casal eh, a veure tot l'ambient, no? de les falles. Sí, fa, fa molt poquet que vam anar a... el diumenge, que va ser? A, fi, a les de de la Vila Nova. Ah, sí. A part, de, no només no, els quatre dies, sinó durant tot l'any anem a festes i qualsevol cosa que facin a totes les falles. Clarament, mm. jo crec que, que, les, que nosaltres ens sentim molt ben acollides a cada falla que anem. La falla ens recebi, ens acollís, no? Amb els braços sí. oberts sempre. I això també és molt d'agrair, perquè una falla que potser tu no coneixes, que no s'ha anat mai, te reben amb molt de, de carinyo i això també és molt d'agrair. Mm -hmm. Per cert, eh, què vos sembla la iniciativa del concurs de, de fotos que, que enguany per primera vegada coincidís en el vostre regnat? S'ha posat en, en, marxa aquesta, aquesta iniciativa del concurs de fotos que ahí estan les fotos, la veritat és que una meravella. No? Molt bé i, i a part ha sigut una gran participació sí. i que que dure, que continuï molts anys més. De ben segur que Perquè, sí. Perquè és el primer any, crec que han sigut unes 90 fotografies. Sí, sí. I una gran participació. O sigui, sea, satisfacció absoluta. Sí, sí. En este concurs de fotos. Sí, clar, per ser el primer any, unes 90 i pico fotos són moltíssimes, que la gent s'anima també molt important, que la gent disfruta, no?, també, hmm. tant de les falles com de la fotografia. Perfecte. Hem de posar el punt final. Eh, Bé, bueno, us queda molt de treball per davant. Teniu uns dies. Ahir estarem de forma en directe eh, en alguns actes, ja ho hem dit. Estarem en el lliurament de premis, en l'ofrena de flors i en la nit de la crema. No pensem en la nit de la crema de moment, no? No. Això ja arribarà. Ja arribarà, però he de dir que és el punt i de... final. No és el final, final, tampoc, eh? No és el final. No és el final. No és, no és el final, Perfecte. Perfecte. És un renovar-se i continuar, punt i seguit. Moltes gràcies per acompanyar-nos a tots tres. Bé. Fallera Major Infantil, Fallera Major, vicepresident de la Federació de Falles, moltes gràcies i a disfrutar de les falles. Moltíssimes gràcies. Fins una pròxima. Sí. Ja sabem, aquest és el lema, disfrutar de les falles de Gandia, perquè això no ha fet més que començar. Nosaltres posem el punt i seguit en el test de magazine a Telesaport, perquè ara anem a parlar amb un artista faller. Seguim parlant de l'ambient de les Falles a Gandia, que ja estem immersos en plena festa josefina. Eh, l'ambient està al carrer, la festa està al carrer, perquè, perquè els monuments, que són part fonamental de la festa, estan als carrers. I aquests monuments eh, estan fets per uns verdaders artistes, artistes fallers com la persona que ens acompanya, José Sánchez. José, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, eh, artista faller de Gandia, de que... Gandia. Ja en una trajectòria, no? Uns quants sí. anys ja treballant en el món de les falles? En guany són 40 anys en l'ofici. Jo vaig començar, tenia 15 anys i... pues, a la fecha d'avui. De, de 40 anys, 40 treballant. anys. I treballant. I com va... Venia de família? O com no, va escaure en el doncs, món de... El meu pare tenia un altre negoci que jo tota la vida pues, pues, no l'ha volgut perquè no m'ha agradat, era una pelleria i a mi el tema de la pell no m'agradava i jo volia fer falles. Uh -huh. i pues, això és el que em vaig dedicar, a fer falles. I per què les falles? Tenies eh, no sé, amistats pues, sé, en el món de no, les falles? No, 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 de menú, et eh, dius vull fer falles i a partir d'allí pues, eh, la vocació les ganes de, de, de fer falles i fins a la data d'avui. Mm. Bueno, eh, anem, anem, a parlar un poquet de la teva trajectòria, de com han anat canviant els temps eh, a l'hora de fer les falles, eh, quant al disseny, la manera de treballar. Eh, en Guany tu tens eh, dues falles en, en Gandia, no? Miranova sí. i Sant Josep Raval. Els dos Bona monuments majors són obra teua. Sí. I, eh... Bé, bueno, fora en Denia ne faig, en Oliva no en tenien, en Torrent, o sigui que el taller se manté pues, de, de, de moltes falles, va poder mantenir pues, doncs, tot l'any la mateixa mm. plantilla dins d'un taller. Que hi ha molta gent que es pensa que nosaltres comencem a fer les falles en febrer. No, uh -huh. no. no. Estem tot l'any sen treballant -se. sense separar. Se sí. Però hi ha molta gent que, no sé, la, potser la poca cultura que té del món de la falla, mm. que pensar que les falles estan fetes en dos mesos se fa totes sí. les falles. Mm. I una cosa, eh, Vilanova i Sant Josep Raval, com es preveu la cosa? Bueno, eh, Vilanova està en especial, el Raval està en segon, eh, Vilanova fa dos anys que dut el primer premi, els fallers sempre volen el primer premi, però el primer premi sol n'hi ha un, i en especial n'hi ha en tres, doncs algú s'ha de quedar sense el primer. Però bé, bueno, jo crec que en guany hi haurà nivell també en les falles d'especial i això és bo per a la ciutat de Gandia, que n'hi hagi nivell i que n'hi hagi competitivitat, perquè quan més competència n'hi ha, doncs, eh, la gent millor monuments veu han passat uns anys que per circumstàncies pues, han tingut que apretar tots un poc els eh, cinturons, però bueno, jo crec que la il·lusió i les ganes de veure bons monuments al carrer pues, encara continuen en l'espírit de, del Faller, i que no decaig. De... Eh, clar, parlant de decaure, el tema del pressupost, eh, clar, la crisi afecta a tothom, a totes les persones afecta la crisi, i això és s'ha vist també en els monuments fallers eh, que el pressupost de cada comissió fallera quan com més diners quan més, més sucre, més, més dos, no? Quan més diners, més ninots i més falla. Eh, això s'ha notat, no? Eh, estem en una recuperació, podríem dir, per allò de les brotes verdes? No, jo penso que no. El que passa és que nosaltres, els artistes, som molt camaleònics i ens hem adaptat molt bé a, a les circumstàncies per el bé de les comissions. Eh, per el que estàvem parlant des dels 40 anys, jo sí. recorde que quan antes se clavava en tatxa i martell uh -huh. i t'omplies la boca de clauets per anar xapant i fem unes bases enormes. I quan vam descobrir allò de la grapa ora, com encara hem més après, encara les fem més grans. O sigui, que el que hem fet ha sigut el que eh, s'ha avançat en una cosa ho hem invertit en, en el món de, de la falla. Va vindre allò del corcho com que sa és més manejable que el fang i l'escaiola, el que han fet ha sigut fer els monuments molt més grans. I jo penso que sempre ha sigut beneficiar, o sigui, eh, la comissió, eh, vosaltres també, per el tema del treball, que ha sigut molt més net, molt més còmode, que antes se tenia que fer pues, tot en vareta, després tenies que posar-li el fang, també estaves tocant el fang tot l'estiu tirant mantes banyades perquè no es el fang, que no quartetxara, després fer-li el molde, tirar ho de cartó. Avui en dia ja agarres el suro i, vamos, si mos lleven el suro, és com si a estem tots mos llenéssim, estem morts. Sí. Sí, a veure, que diuen, no, és que això contamina. Doncs pues sí, possiblement contamina i altres coses també contaminaran, però jo crec que si intentaren llevar el corxo, les falles tindrien un retrocés molt gran. Ah, I, José, tu ja has fet alguna referència, són 40 anys, hi eh, ha ja alguna referència de com han canviat les coses han evolucionat i han canviat molt la manera de treballar, moltíssim, no? Des moltíssim. Des d'aquell primer any fa 40... Moltíssim. Fins el preu ha canviat. O sigui, uh -huh. perquè abans eren pesetes i ara són euros. Jo fa tres anys feia una falla que, quan la vaig deixar fa 25 anys enrere, es gastava més diners que avui en dia. Uh -huh. I el monument és el mateix. Però antes es gastaven les falles més diners que avui. No, les falles que jo crec que no han invertit tant en, en diners, han repartit més. Perquè, i més en, en Gandia, n'hi ha moltes coses per a, per a les comissions. Però a lo millor altres poblacions tenen més restringides les, les activitats. Així, en Gandia fan de tot. Unes grans cabalgates, sí. teatre, eh, musicals infantils, uns senyors llibrets, Emissions falleres dir, que les emitim sí, en Ràdio Cambiacer. Una, una emissió no costa, no costa sí, sí. diners, però un bon llibre sí que costa diners, una bona sí. cabalgada sí que costa diners, eh, les disfresses per als musicals també costen diners, i això va castigant els mateixos comissionats, i al final eh, pues, d'algun puesto se merma, i d'on ve a mermar? Pues, com ara avui en dia ja no se tiren ni coets, perquè antes se, se mermava de l'artista i dels coets. Avui en dia, com no se poden tirar coets, Sí. després no se merma, se merma de, del monument. Mm. Eh, clar, eh, el monument a l'hora de fer un monument... Bueno, el tema de la planta també, eh, ahir hi ha treball. Sí, sí. I jo recordo, per exemple, estos anys, eh, fa tres anys, o sigui, sea, tres campanyes, perquè quan mi els per campanyes, que va ploure, jo tenia la falla a la Vila Nova tota planta i me va fer mal i, doncs, pues, tens que arreglar-ho i, i, això té retrasa, doncs... Pues, les altres i tot el món vol tindre la falla, el punt i l'ordre en el carrer i que estigui... Tot el, el, tot el món es comença per... a posar claro, nerviós... Claro. I entonces, però bueno, jo crec que, que el que estàvem parlant, l'experiència i l'experiència de tants anys, al final pues, fa que tot arribi a, a bon termini. jo mm. no sé, José, com a artista faller ja consolidat, anem comprovant-ho eh, en, en res la qüestió de, de, en quant al volum de la falla. Eh, que és una millor falla, la que més alta siga, la que més base tinga, eh, la que siga més plena o no té res que veure? A veure, jo sempre, sempre he dit, quan m'han fet aquesta pregunta, que no és el mateix una gran falla que una falla gran. Millor una gran falla, no? Jo penso que sí. Una gran falla... <laughs> I què, com s'aconseguís una gran falla? Doncs pues que ho tinga tot, no, te, no fa falta que siga descomunal que tinga molts metros i siga d'una volumetria exagerada, quan a lo millor pot estar tot molt més reduït i mm -hmm. molt més treballat, més cuidat, més... més... És que a lo millor n'hi ha gent que després de s'ho fem perquè dius aquestes coses i no, i a mi m'agrada acabar les coses ben acabades, que siguin sí. totes en el, en el seu puesto, i clar, jo sempre ho dic. Tot el detall ben, que, ben claro, rematat no pot ser una, una falla de 20 metres o de 15 metres, igual que una de 12. Això és 3 metres, que n'hi ha més d'altura, també sí. serà d'amplària. De, de, de I tot això pues, porta uns gastos i uns costos que, que si la comissió no, no, no es paga, pues no, tens que limitar-te perquè estigui tot, vamos, jo, sí. en conjunt, Mm. Tot incorporat. I en quant al, al disseny, ja per anar rematant aquesta xerradeta, José, en quant al disseny de les falles, perquè jo no sé si, si ja hi, ha, eh, es permet tot a l'hora de fer una falla, perquè últimament, sobretot en, en València, eh, ciutat, en València capital, eh, hi ha falles eh, avantguardistes, hi ha falles minimalistes, hi ha falles que mires i dius, estic mirant i no sé el que veig. Tot es permet? Eh, tot depèn de, de la comissió, perquè realment jo sempre he pensat que si la comissió el que vol és això, que tu has dit... Qui paga mana. I no ho entenc, i tu no tens altra cosa més que fer, i no tens més remei que fer-ho, doncs ho fas. Però quan tu realment, tant com en una feina, que ni tu siqueres sí has permès que agarrar, jo penso que val la pena deixar-la de costat. Per, sí, perquè si es comença mal, acaba pitjor. Llavors, mm -hmm. jo sempre he pensat que en un projecte, una falla, has de sentir-te a gust en el que estàs fent i per què estàs fent-ho. Mm -hmm. Perquè si no té un bon principi... Es el final que... és pitjor. Sí, el final és molt pitjor. José Sánchez, com a artista faller, recordem que en guany tenim en Gandia la falla Vilanova i la falla Sant Josep Raval, que és una obra d'aquest artista. Sort, que passe que guanyi que guanyi el millor, que el millor. i si no continuarem plantant falles, Espero no? I que creant... Sí, encara me queden falles. molts anys per jubilar-me. <laughs> Gràcies, José. A vosaltres. Posem el punt i final, aquest magazine especial de les falles, perquè ja estan ahí, estan cridant les portes, així és que disfruten de les falles de Gandia, perquè això no ha fet més que començar. Es veiem en el pròxim magazine Hola, molt bones a totes i a tots. Jo sóc Natacha i sóc la bibliotecària en, en el grau de Gandia. Eh, avui vos volia parlar d'un llibre molt entranyable eh, que ja té, ja té uns quants anys, però, com vos he dit, es eh, desprèn una sensibilitat especial. Es tracta de La nieta del senyor Lynn, de, de Philip Claudel. Philippe Claudel és un escriptor francès, també ha estat guionista de cinema i ha guanyat algun premi de literatura rellevant, com per exemple el Goncourt per el seu informe Brodeck i també el Renaudot pel seu llibre, per la seva obra, Almas Grises. En aquest cas, la nieta del senyor Lin, és una obra molt curteta, que en un ratet és es llig, eh, està molt ben estructurada, amb un llenguatge molt senzill i molt clar, i és, eh, i és una, una obra d'aquestes que no pots deixar passar pel que sigui, pel que, pel que te puga transmetre. Eh, el fil conductor de l'obra eh, és el senyor Lin, és un home molt vellet, eh, asiàtic, que fuig de la guerra que està assolant el seu país. Eh, no sabem de quin país, perquè no parla de països, eh, és, mos imaginem que és un país del sud-est asiàtic, i aquest home, eh, juntament amb altres compatriotes, eh, es converteixen en refugiats en un, altre, en un país occidental del qual tampoc sabem, ens podem imaginar, podem intuir, però no, no hi ha dades geogràfiques. Eh, el senyor Lina, eh, com he dit, és un senyor molt vellet que ha perdut tota, a tota la seva família i tot el que tenia en el seu país. Eh, L'únic que li queda és la seva neteta de tan sols mesos a la que cuida amb una estima especial i el, eh, tot el viatge, tota la novel·la és la seva màxima preocupació, que estigui ben arropadeta, que menge, eh, criar-la. És, és la, per a ell poder continuar endavant amb la seva vida, le, el seu objectiu és eh, tirar endavant a la seva neteta. No té un altre, un altre objectiu en la seva vida. El, el, el senyor Lin eh, arriba a un país, com he dit, del qual no coneix res, ni tan sols l'idioma. Eh, va a un pis de, de refugiats, eh, el comparteix amb altres famílies, el qual sempre el, eh, sempre el miren eh, com una persona estranya. El senyor Lin eh, eh, li costa molt habituar-se al nou lloc on viu i, eh, i, eh, i decideix pues, anar a passejar perquè la, per a la que la xiqueta pues, li dóna l'aire, pugui respirar i, i comença a percebre diferents sensacions, olors... Eh, en una d'aquestes eixides, eh, en un banquet en el que senten, coneix el senyor Bank, eh, amb el qual no s'entenen, no, no parlen el mateix idioma, però eh, aconsegueixen forçar una amistat eh, difícil d'expressar en paraules. Una, una amistat forjada amb, el, amb el silenci, eh, amb el respecte, amb, amb, amb el cor. El, el senyor Bach també és una persona que, que està sola en el món, vidu de fa pocs mesos, i a, amb el senyor Lin troba un suport, imagineu-vos, que no s'entenen, però per gestos, per les mirades, per com el senyor Bach eh, tracta a la neteta del senyor Lin, és, és la veritat que una imatge especial el, el desenllaç d'aquest llibre, eh, d'aquesta obra, és fantàstic, eh, sorprenent i és un d'aquestos desenllaços que la veritat que m'agradaria que si, si el conegueu, si el llegíreu, vos passareu per la biblioteca del Grau eh, i, i, i ho parlarem, perquè de veritat que és molt sorprenent. Si, si el llegiu, vos agrada i vos apeteix parlar sobre el llibre, en trobareu allí. Molt bon dia.